Va ser a la tardor de 1705 que Altea desembarca Batista Basset com a general. Hola, soc Joan Batista Basset i Ramos i esta és la meva història. Vaig néixer a Alboraya el 1654, fill d'Esperança Ramos i Joan Basset. Mon pare era pintor i ma mare s'encarregava dels camps. Als 15 anys vaig anar a estudiar de soldat. Vaig lluitar per a l'exèrcit imperial en Milà i en Hongria i després vaig tornar al Regne de València. La guerra de successió va començar el 1701 entre Felip de Borbó i Carles d'Àustria. Jo em vaig posar de costat de Carles d'Àustria perquè vaig jurar defensar les lleis, les institucions i la llengua de València. I Felip de Borbó era un rei absolutament absolutista i centralista. El 1705 vaig desembarcar a Dénia. L'arxiduc va ser nomenat Carles III de València. El rei em va nomenar general de les armes de València. Vaig organitzar la revolta dels maulets contra Felip de Borbó i els botiflers, traïdors al nostre país. Vaig cavalcar per totes les comarques valencianes, fins a arribar a la capital valenciana. El governador de la ciutat em va donar les claus i la vaig governar com a cap dels maulets. Els maulets usaven un caragol marí per a comunicar-nos. Per defendre els drets i la llibertat dels llauradors i les llauradores, els nobles van fer que el rei m'empresonara. El 25 d'abril de 1707, en la desfeta d'Almansa, els valencians i les valencianes van perdre la guerra contra els castellans. Felip el Borbó va cremar Xàtiva i ens va llevar les nostres lleis i institucions, imposant-nos les lleis castellanes i prohibint la nostra llengua, el valencià. Carles III em va alliberar per a organitzar la defensa del Regne de València. Les tropes borbòniques i els botiflers van destrossar les defenses valencianes i me'n vaig anar a defensar Barcelona. Vaig ser cap d'artilleria fins que la ciutat va caure en 1714. Em van empresonar i em van enviar lluny del nostre país.
vaig morir a Segòvia el 1728, pobre, malalt i oblidat. Recordeu que vaig defendre els drets i llibertats de llauradors i llauradores valencianes. Els furs de València, la Generalitat Valenciana, les Corts Valencianes, la nostra llengua, el valencià. Recordeu, soc Joan Batista Basset i Ramos. Tots de casa, que la festa avui feu dolços de nata i coques de brull. Polimenteu fustes i emblanquineu murs, perquè Carles d'Àustria ha jurat els furs. Enrameu de murta, bases i carrers, abastiu de piulers, xavals i xiquets. Aclariu la gola amb vi moscatell, que no hi ha qui pare el pas dels maulets.